gràcies també a tot el club, a tota la gent que participa en aquesta edició del Mullet, perquè es demostra una vegada més el compromís, el vostre compromís amb les causes solidàries, amb actes com el d'avui, amb el Mullet, que em sembla que és molt important que continuem aquesta lluita. És veritat que ens hem centrat en tot el que ha comportat la pandèmia aquests últims mesos, però és veritat que hi ha moltes lluites obertes, molts reptes que hem de continuar superant i per tant celebro que s'hagi pogut celebrar també d'una manera tan fantàstica amb la gent del Club Natació Olot, aquest salt, aquest Mullet per l'esclerosi múltiple. 3, 2, 1, a l'aigua! Primer de tot, crec que hem d'agrair els voluntaris de la Fundació de la FEM, de l'esclerosi múltiple. Gràcies a ells tenim més de 150 piscines actives a tot Catalunya per aquest objectiu. Jo crec que la finalitat són dues. Una és conscienciar a tots els usuaris d'aquestes 150 piscines que estem molt lluny de trobar una solució d'aquesta malaltia que afecta el sistema central nerviós, que afecta el cervell. I l'altra finalitat addicional és, a través de la venda del merchandising de la pròpia Fundació, col·laborar que la investigació vagi tirant endavant per finalment acabar trobant una solució en aquesta malaltia. En aquest sentit, el Club Natació Olot, en aquesta segona finalitat que he dit, doncs aporta tota la caixa que ha fet durant el dia d'avui en aquesta fundació i per tant estem contents de poder col·laborar a la investigació per finalment d'aquí un temps trobar la solució a la malaltia. Tots sabem que venim d'uns mesos, amb una certa complexitat, d'uns mesos on ens ha tocat viure una situació de pandèmia que ens ha fet aturar-nos en molts moments, però també som conscients que hi ha lluites que no es poden aturar, hi ha reptes que hem de superar, sabem que tenim veïns, veïnes, molta gent que malauradament pateix les conseqüències del que suposa patir esclerosi múltiple, sabem que representa aquesta malaltia i per nosaltres penso que és un compromís que no podem estalviar-nos, tot i les situacions excepcionals que ens ha tocat viure, organitzar jornades solidàries com aquestes per conscienciar la població de que les persones que tenen la mala sort de patir. Te imaginas tan